Vol mirar una pel·lícula? Val. I si la donem al grup? Ok. Hola, nines, voleu que veiem una pel·li? Vale. Vale. D'acord, bon. Que me va a bé. Ok. Que estàs embolicant capses o polvorons? Capses. Aquest és l'armari. Que ho tens tot i en capses. Segur que no m'ho poden endur de casa nova. És un armari empotrat. Àngela, ja ho has guardat tot. Però que us dius que jo de que vas no tens de tot preparat. Qui t'has cregut que et vols trobar amb ampolles? Tot el que diguis a opinis m'importa un fet. I a partir d'ara me declaro el teu enemic, carinyo. Saps el que passa? Que jo estimo aquesta casa i aquesta situació o ja me sobrepassa. Papa! Que no m'ho va anar! Que estic in love amb aquesta casa, m'entens? In love. Me quedo en aquesta mateixa direcció i me'n passo de clau. Es clar, la pitina que m'he vist. Estàs de conya. Estàs justament que tu, això? Claro, la mare m'estàs sobornant. De Canemer? Sí. Crec que la meva nova feina pot ser una oportunitat per tots. I si tots estem junts, segur que anirà bé. Canemer, quan et necessites, sempre hi som. Mama, i les laves de wifi, no arriba fins la setmana que ve. Com? La tinta no traspassa. Quan vas la millor per tornar-la a l'escola, per què no acudir el vertader d'espers? No. A l'estació, un menjar que no t'ho creuràs. Descobreix els nostres meravellosos menjars. A l'estació Tineja. Hi ha coses que mai canvien, que sempre seran igual. Canvia anar d'olímpic per un cafè berenar. No és res que moli tant, res té algun millor. Tornaren com tu vulguis, com el teu no n'hi ha dos. És el bar d'olímpic, tot el menjar que tu vulguis. És el bar d'olímpic, menjar com molta de felicitat. I van picar pedrers i molt funcionaris, totes les padrines i també supercantants. Després d'anar a l'escola, cascua de ser manera, tot preparen fet amb molta il·lusió. És el bar l'Olímpic, tot el menjar que tu vulguis. És el bar l'Olímpic, menja tot amb molta de felicitat. Olímpic! Olímpic! Comprovat, els productes de Cases Bessones són caseros, caseros. Perquè només es veiem productes naturals sense cap conservant. Come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Mirant la tele. Mirant una pel·li. Ja comença, nina, ja comença.